Antes de començar volíem parlar-vos sobre com vam aconseguir coins necessaris per poder fer un altre projecte independent. Exacte. La veritat és que no va ser fàcil. No, a veure, fàcil no va ser, però després de A63 Seven Jacks ens van arribar moltes ofertes de produccions. Tot publicitat, però... Clar, el tema està en que... Bueno, hi havia moltes que eren pampa, però clar, mos feien falta les perres i no estàvem com per dir que no cap, saps? Sí, de fet el primer era prou interessant. Era del detergent el de la xica del futur i tal. Era algo complicat, però ja ho he dit, mos feia falta la coïnada. Oh, no! La pastilla no s'ha dissolt i les taques no han sortit. He dit que les taques no han sortit. Que no, tios, que no, que jo això no ho veig. Va, Veron, tio, que ho havíem parlat. Berni, no és pa tant. Que no és pa tant, tio, que no és pa tant. No me jodes, Javier. La qüestió és que al final, per lo que sigui, no vam poder continuar el projecte i ho vam haver de cancel·lar. No, la qüestió, que ja està, ja s'ha acabat. Ja. I després de l'incident de Neutrex vam haver de passar al projecte de desodorant. Muy bien, així, Enric, però has de fer més poses de mascau, tio, com no portes samarreta, vamos. Exacte, i no t'oblides de després mirar a càmera i dir mira quin pitral més n'has tu. Este podria ser tu pitral. O algo així, se no veig ja, tio. Vale, a veure, podria fer algo tipo... Uf, mira quin pitral. Este podria ser el pitral del teu home. Tios. M'acaba d'enviar un WhatsApp José Luis que me diu que se'ns ha adelantat, que ens cancel el contracte. A veure. A veure, com que se'l cancel el contracte? Sí, això? se'ns ha adelantat un senyor del deure. Me cago en la puta! Espera! La veritat és que el xaval dels espais va fer un bon treball. Chica, aguaita el teu home. Ara, mira, mami. Aguaita el teu home. Ara, mira, mami. Ho sento, ell no sóc jo, però ell podria ser jo si no fes olor a papallones i utilitzés All Spice. Està bé la utilitzés, xaval i La qüestió és que després d'això només ens queda una bassa. Un anunci de... Sorprenentment, estava així bé. Com que sorprenentment. Però, sigui com sigui, entre este projecte i un parell de col·laboracions que ens va tocar més, bueno, i un soci capitalista que vam trobar, al final vam aconseguir prou perres i vam poder tirar endavant. Era un soci capitalista, vale? No, sí. Nosaltres serem els socis capitalistes anònims. L'enllaç? Bueno, l'enllaç porta a una pàgina web on venien fotopolles seues. Al principi teníem temor de que s'enterara, però és ric, mai va entrar l'enllaç.